Molt bona tarda a tothom, sóc la Maga Teresa i us presento els moments màgics. Aquí tenim un llibre que és molt màgic. És un llibre que hi ha uns nens de segon que me l'han demanat moltíssimes vegades. Us el dedico. Resulta que aquest llibre me'l vaig comprar un dia i em van dir és màgic i dic, i què faig? Diu, tu obre'l. Dic, doncs ara el anem a obrir. Sí que és màgic, sí, no hi ha res. A veure si vosaltres des de casa penseu en animals, tot el tipus d'animals que penseu, feu polsim màgic que en sabeu fer superbé i entre tots aconseguirem que existeixi la màgia. A la de 1, a la de 2 i a la de 3. Genial! Sou magnífics! Heu aconseguit que aquest llibre tingui dibuixos. Però, com em diria algun nen, li falta colors? Doncs sí! Ara tots vosaltres, des de casa, amb el iaio, la iaia, el papa, la mama, poseu llum de colors en aquest conte. A la de una, a la de dos i a la de tres. Jo crec que ho hem fet genial. Sou genials. Hem aconseguit que hi hagi un llibre ple de colors. Moltes gràcies. Recordeu sempre que la Maga Teresa té... La sal màgica, no l'oblideu.